garnatxa blanca i la terra alta tenen una relació gairebé tan estreta com l'ou i la gallina. Així que fem que una ampolla ens traslladi virtualment a Batea per gaudir d'una garnatxa blanca de Cellers Tarroner, a part 2017. Té una criança de 6 mesos en bota, no de roure, sinó d'acàcia. Quins tests diferencials li aporta això? Uf! Doncs que en lloc de les notes de tornat i de vainilla del roure, aquest té aromes de fruitades, de préssec, d'albercoc i notes florals de flors grogues, de ginesta i de mimosa i un punt mentolat deliciosament fresc. A la boca és dens, amb notes de pa calent i llarg i plaent. Salut i bon vi!